benvinguts a la finestra, bon dimendres. Us saludem de nou per acabar la setmana amb vosaltres. I la veritat és que la piscina és el millor lloc que se m'acudeix per acabar de passar aquest cap de setmana que ja tenim a tocar. Però avui parlem de piscines en mode competitiu, perquè aquest dissabte comença una prova emblemàtica per la natació i pels clubs de natació de casa nostra, que és la Copa Pirineus, que torna després de l'aturada de l'any passat. Avui ens acompanya una representació precisament del primer club anfitrió d'aquesta prova, que és el Club Natació Castellfollit, el seu president, en Pere Vilà, i el seu nou entrenador que s'estrena, que és en Magí Pijoan. Benvinguts a tots dos i gràcies per ser-hi. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Retorn, Pere, de la Copa Pirineus, ho dèiem, després de l'aturada. Quants clubs hi participaran aquest any? És una prova molt emblemàtica, gairebé mig segle d'història. Sí, aquest any celebrem el 62. La 62 més de mig segle d'història. D'edició. El que passa que havíem arribat a ser 18 clubs i a través de la història, clubs que han fet piscina coberta, clubs que han deixat de fer activitat competitiva a nivell de natació, i després de la Covid han quedat 4 clubs. 4 clubs que amb prou feines i amb molt de treballs estem tirant la natació de piscina descoberta endavant. El fet és que continua la competició, però segur que s'ha hagut d'adaptar, no?, en diferents aspectes per poder acollir la competició aquest cap de setmana, primera parada a la piscina de Castellfollit. Sí, hem tingut... primera, allò de fer el desplaçament amb autocar, la majoria de clubs ja no van amb autocar, els ha de portar els pares, agafar el cotxe, en el cas d'aquesta setmana que has fet, portar els nens, els nedadors, a la piscina. I llavors, Castellfollit, evidentment, tal com es mana el protocol i per l'aforament, al ser un recinte no molt gran, molt extens, com és la piscina de Castellfollit, que hi ha el 70%, és a dir, no podran entrar els pares, no podran disfrutar de la tornada de la Copa Pirineu després de 2 anys, ja que l'any passat no es va poder celebrar. I, en fi, però el que és important és que hem pogut tirar un any complicat per tots els clubs que hi participem, que som el Club Poliesportiu Flaçà, la Tecla Junquera, el Club Nació Besalú i el Castellfollit. És a dir, que ens hem posat, ens vam reunir via telemàtica, els 4 clubs, i vam dir, ho hem de tirar endavant. I ho tirem endavant, que és l'important. Aquí hi ha l'aspecte competitiu, no?, per les edats dels nedadors que hi participen, que són tots joves, perquè és important, Magí, que hi hagi aquest al·licient, no?, de la competició, també pels nanos, pels nens i nenes que neden. Sí, no, perquè venim d'un any molt difícil per la Covid, i és molt important que els nens i nenes, després de tant entreno, puguin tornar a sentir el que és la competició, no? I ara, aquest any, el fet de que s'hagi pogut tornar a fer a la Copa Pirineus, doncs estic segur que els nens i nenes els motivarà molt per seguir en el tema de l'esport. Magí, ets encara nedador del Torelló. Com és que has vingut a parar en un club garrotxí? Doncs jo encara, bueno, com has dit, soc nedador en actiu, exercint de monitor a Sant Pere de Torelló, de cursets, de nens petits. I doncs en Pere es va posar en contacte amb mi d'un dia que em va veure per allà a la piscina i em va presentar un projecte de fer créixer el Castellfollit, un projecte molt enriquidor per tothom, tant pels nedadors com per mi, per créixer personalment com a futur entrenador. I vaig estar molt motivat per aquest projecte i endavant. Començant per aquesta primera competició, quin penses que ha de ser l'objectiu? A l'última, si no recordo malament, el Besalú es va quedar amb el títol després de molts anys amb el Castellfollit al capdavant, no? Sí, ara en aquest moment, he parlat amb en Joni Cabretós, que és el president de Besalú, amb els de la Junquera, el que ara ja no és la importància de quin club pot guanyar. L'important és tornar-hi, no? És tornar-hi. És poder... vull dir, tornar a tenir aquestes sensacions i animar la mainada. No sabem quanta mainada tindrem, nosaltres sí, vull dir, ens hem tingut a federar, hem tingut a treballar-ho, però ara en aquest moment jo crec que és el més important és aquest retrobament amb aquests clubs i donar-hi importància a aquests clubs a través de la competició. Hi pot haver-hi una puntuació, però en aquest aspecte és premiar. A més, jo a vegades els he dit als nedadors del club,
us hem de premiar perquè heu aguantat un any i mig, que el més fàcil és plegar. És premiar aquesta mainada, aquests nedadors, aquests esportistes, nois i noies, de que han aguantat, que són la verdadera... vull dir, els que han aguantat el club de natació, els entrenadors, els de la Junta, podem fer el que volem, però si no hi ha nedadors, no haguéssim pogut tirar per endavant. Per tant, Magí, una mica l'objectiu que et marques i d'acord amb el projecte és seguir encomanant aquesta estima que teniu, tu mateix com a nedador ens ho pots dir, per aquest esport, no? Sí. Als més petits, sobretot. Seguir aconseguint que els més petits i els no tan petits segueixin disfrutant d'aquest esport. Pere, deies abans que els que han aguantat aquest any i mig es mereixen un premi, també. Com heu patit i quina factura realment ha passat en els clubs petits com el Castellfollit, tot això? Sí. Segur que no heu parat del tot. No hem parat, perquè nosaltres, en confinament i sense confinament, hem aguantat entrenant i no entrenant o fent activitats des de casa. Però, esclar, vull dir... ha estat un camí llarg, un camí que a vegades dius, ostres, se fa feixuc. Allò de dir, i si no aguantem, què passarà? Ha estat difícil perquè hem perdut mainada, vull dir, hem perdut nois, noies, hem perdut una generació pel mig, no sabria dir si de 12, 13, 14, 15 anys l'hem perdut pel mig, que no facin natació, que poder no faran cap més esport. Quants nedadors sou ara? En aquest moment, federats, no em puc queixar, no ens podem queixar, perquè ara al arribar l'estiu s'ha animat gent, podem tenir de 30 a 35 nedadors federats, en 20 estic un més de 60. Però, en fi, no ens podem queixar. Has dit a l'estiu s'anima gent, de fet, a l'estiu és el vostre moment, no? Perquè és el moment que podeu disposar una part del dia, evidentment, de les instal·lacions del club per entrenar, cosa que no passa a l'hivern. Sí, no, a l'hivern realment hi ha bastantes dificultats per tema horaris, piscina, carrils i demés, i a l'estiu, doncs, aprofitem molt el que tenim allà a Castellfollit. I com es fa la resta de l'any, Pere? Doncs mira... posant-se la manta al cap, com els nòmades, i en comptes de buscar herba pel ramat, vull dir, buscar aigua per poder entrenar. Entrenem aquí a Olot, entrenem a Sant Pere de Torelló, entrenem a Vic, i els dissabtes entrenem a Torremirona, tocant Navata, vull dir, buscar aigua per entrenar. Clar, però això a nivell competitiu respecte a la resta de clubs també té uns efectes, no?, suposo. Esclar, vull dir, sí. Vull dir, bueno... És que ja no sabem, ja no sé com es poder-ho explicar, vull dir, ens anem mantinguent, és a dir, mantenir l'activitat, mantenir l'esport, mantenir el club. Costa, sí, a vegades tens algun disgust, però també tens alguna alegria. Vull dir, aquest any nosaltres, per exemple, a nivell de nedadors hem pogut fer una sèrie de competicions a l'hivern, en fi, que no ens podem queixar. Hem pogut participar, que és molt important, i un al·licient per la gent, pels nedadors que han aguantat, que tenen ànsies de nedar ells, tenen ganes. Farem més bé o més malament. Irem més amunt, hi ha ganes. Tornem a la Copa Pirineus, expliqueu-nos com funciona la competició, perquè, com dèiem, començarà a Castellfollit aquest dissabte, però s'allarga unes setmanes més, no? És, diríem, la prova de l'estiu. Sí, per vosaltres. Jo amb aquest aspecte, esclar, han quedat quatre clubs, són quatre jornades, quatre dissabtes, a Castellfollit, a Flaçà, a Besalú i a la Jonquera. En fi, vull dir, hem fet un, entre tots els clubs, hem fet un calendari de proves, que hem tret les proves més complicades, que podien ser proves de 200, hem fet unes proves de 50-100, i els relleus, que poden ser unes proves que puguin animar, i que de cal nano, el nedador, la nedadora, es pugui trobar, perquè hi ha una cosa és que vagis a nedar al 50 papallona, al 50 o al 200 papallona, que és, esclar, aquest nano, aquest nedador que el vols reenganxar, dirà, hòstia, això, aquestes proves... Aquí no hi arribo, no? No hi arribo. I el que ens interessa és poder fer això. També fem la Challenge de Vimoner. Ara t'ho volia preguntar, aquesta també torna? Torna, amb els mateixos quatre clubs. A més, hi ha hagut algun club... Són els quatre mateixos. Mateixos clubs, Flaçà, Besalú, Castellfollit i la Jonquera, però aquí hi ha hagut algun club de piscina coberta de la província que ens ha demanat, ostres,
és una competició de promoció, o si poguéssim participar en mainada petita que tenim, doncs els hem dit que sí, i podem venir, és a dir, podem ser en comptes de 4, 5 o 6 clubs. Molt bé, ho anirem seguint. De fet, Pere, ens explicaves tot l'esforç que hi ha darrere de mantenir actiu un club com el Club Natació Castellfollit, però n'han sortit nedadors, per exemple, com en Mamadou Dembélé, que està doncs, a la primera línia de l'esport adaptat, no?, en aquest cas. Hòstia, sí, això ha estat una gran alegria, vull dir, és una gran satisfacció a nivell de club, a nivell personal, a nivell, en fi, sí. Hem d'estar molt contents perquè, a part de que, diguem que ha estat un motiu pels altres, perquè és un nano molt estimat a dintre el club, molt estimat, de que, en fi, a nivell grupal ha cohesionat molt. Clar, estem parlant ja d'esport d'alt nivell, en el cas d'en Mamadou, no? Sí. Ja, mare... Gairebé. Encara n'hem fet, té 15 anys. Té 15 anys, però ja està seguit per a nivell del Comitè Paralímpic, a nivell de la Federació Catalana per a Cecs, l'ONCE, que té, fa una gran labor, en fi, vull dir que... en fi, que hi som. No, encara no hem fet aquest pas de dir, va, vinga, perquè és jove, perquè hem d'anar també molt a poc, també amb aquestes coses. No podem anar molt de pressa. Magí, un repte important que surtin més nedadors com en Mamadou en els propers anys, no? Això et toca a tu. Sí, sí. No, el fet de tenir un nedador com en Mamadou, doncs, des del punt de vista de l'entrenador, motiva molt, perquè és un nedador que té unes qualitats excel·lents i et vas ficant en aquest món també de lo que és l'alt rendiment, i des del punt de vista de l'entrenador, doncs, és molt gratificant, això. I també pels altres participants, no?, i els altres nedadors. Sí. Com ha dit en Pere, en Mamadou, és un nedador que està molt estimat dintre el club, i això fa que, també que els altres nedadors, doncs, se'n beneficin també d'aquesta motivació que ell transmet a tot l'equip. I això fa que dies que serien, per exemple, molt dolents, doncs, no siguin tan dolents. Doncs esperem que aquest curs de retrobament que deies, Pere, sigui molt bo pel Club Natació Castellfollit. De moment, amb aquesta primera eliminatòria de la Copa Pirineu aquest cap de setmana, moltes gràcies a tots dos, Magí i Pere, i molt bona temporada. Gràcies, que vagi bé. Moltes gràcies a vosaltres per haver-nos acollit a la finestra. Moltes gràcies.